No és necessari tenir experiència laboral per presentar-te ofertes de feina, però sí que és important anar preparat. Buscar informació sobre l'empresa, també buscar informació sobre ofertes del sector que siguin similars a l'oferta per la qual estàs optant. Per què és important buscar informació d'una empresa? Sobretot perquè allà pots veure una mica quins són els seus valors, quina és la seva missió, quin és el seu objectiu, i et donarà informació sobre el tipus de persones que poden treballar allà i el tipus de tasques que es poden realitzar. Per una altra banda, també és important buscar ofertes que siguin molt similars dintre del sector, perquè et donarà també pistes del tipus de funcions a realitzar, del tipus de tasques, i anar molt més preparat. Moltes vegades ens demanen aquesta experiència malgrat no la tenim, però per això tenim aquelles competències transversals que hem desenvolupat totes les persones al llarg de la nostra vida. Com identifico aquestes habilitats o aquestes capacitats que comento o que he comentat a l'empresa que tinc dintre de la nostra vida acadèmica? És molt probable que hagi posat en joc en algun moment alguna d'aquestes competències, doncs capacitat de lideratge, capacitat per adaptar-me a segons quines circumstàncies o situacions. Això per una banda. I també hi ha la possibilitat de pensar en aquelles activitats extraacadèmiques o extraescolars que fem tots al llarg de la nostra vida, sigui de tipus associatiu, sigui dintre de les nostres aficions, relacions socials, aquelles capacitats o habilitats que ens puguin aportar i que ens poden anar bé per defensar la nostra candidatura. Llavors, una vegada hem fet l'exercici d'autoconeixement i tenim identificades les nostres competències, el que hem de tenir clar quines són aquelles que podem seleccionar perquè puguin sortir a l'entrevista i em puguin donar un valor real a la meva candidatura. Per mostrar aquestes competències és superimportant exemplificar, donar exemples concrets de què he fet al llarg de la meva vida i que puguin demostrar que tinc una habilitat o una capacitat en concret. Una altra manera d'evidenciar que tinc una competència en concret és també mostrant, aportant i acreditant tota aquella formació complementària que he realitzat al llarg de la meva vida i que tingui a veure amb la vacant, perquè quedi clar que, malgrat no tenir una experiència professional en aquest sector, sí que m'estic formant. Li donarà la informació a l'empresa de que estic preparat i tinc ganes d'aprendre. Malgrat no tinguis experiència laboral, pots defensar perfectament la teva candidatura, sempre preparant el procés de selecció, fent un exercici d'autoconeixement, identificant aquelles competències i habilitats que en tinc i que puc posar en marxa i evidenciant aquestes competències.